S'ha presentat la temporada de teatre a Benicarló amb un total de 17 espectacles que ompliran l'agenda cultural benicarlanda des del 6 d'abril fins al 27 de juliol. L'escenari principal serà l'Auditori Pedro Mercader, però també s'han programat representacions als Jardins del Mucbé, al Magatzem de la Mar o als centres escolars, entre d'altres. 17 espectacles amb un total de 29 representacions. Tenim per a públic més petit, com més familiar, com públic més adult. Espectacles de tot tipus, espectacles més intimistes, així com de comèdia, passant per diferents registres. Els preus d'entrada oscil·len des d'espectacles a 5 euros fins als de més pressupost, que són de 15 euros. Carlos dels Horts, regidor d'Arts Escèniques, s'ha mostrat orgullós de presentar una temporada on trobem tota mena d'espectacles, des dels més íntims fins a muntatges de gran format, comèdies o monòlegs. En aquesta aposta el que fem és tenir una programació molt extensa on tenim les companyies professionals que directament contrata el Departament de Cultura de l'Ajuntament, però després tenim també tota la col·laboració, com bé dic, d'aquestes companyies amateurs o professionals o semiprofessionals de la nostra ciutat i comarca que fan que aquesta programació siga així d'extensa i de qualitat. Per altra banda, el tècnic de cultura Rafa Sánchez ha destacat la recuperació del teatre per als instituts, una activitat per treballar els diferents valors amb els joves i, en aquest cas, en referència a la salut mental. El 24 i 25 d'abril, amb teatre per als instituts, jo estic content que s'hagi recuperat el del teatre per als instituts perquè bueno, ja feia molts anys que no ho fèiem i portem l'espectacle La Falca, que se farà als centres escolars i parla sobre el suïcidi. És un espectacle que després treballa, són 30 minuts d'espectacle i 30 minuts treballem amb els alumnes que participen. Els abonaments per a la temporada estaran a la venda del 9 al 12 d'abril a través de la plataforma de compra d'entrades i de forma presencial al Mucbé. La venda d'entrades per als espectacles que no s'incloguen en l'abonament els gestionarà cada companyia.